Aquí hi ha un laboratori complet, molt complet, per fer i revelar els daguerrotips. Aquí disposem, primer de tot, d'unes planxes de plata de coure platejades sense polir. Llavors aquesta planxa de coure platejada, amb el gamant i plata amb calent, perquè els sistemes de galvanoplàstica no es coneixien, es posava sobre una mordassa com aquesta i es polia. Es polia amb terres, algunes d'elles de tipus volcànic, xafades amb pedres, pulveritzades, i es anava polint amb oli d'oliva cada vegada més fi, fins que quedava la planxa, no diguem-ne polida, sinó brunyida com un mirall. Una vegada teníem la planxa polida, es havia de sensibilitzar la planxa i la placa. Llavors, per fer aquesta operació, es ficava la planxa, a veure si per aquí en tinc alguna que hi vagi bé. Aquesta em sembla que no hi va bé. Sí, sí que hi va bé aquesta. Aquesta està molt mal estat, però bueno, és de la mida. Aquella és una mida una miqueta més grossa. Es ficava la planxa a dintre d'aquest suport, d'aquest xassis de fusta, que fixeu-vos que està forrat de vidre. Veieu? Veieu? Està forrat de vidre, aquest petit d'això d'aquí de vidre. Però es ficava tot plegat a dintre d'aquest estuig que també està forrat de vidre. Veieu tot aquest fondo d'aquí, tot això és vidre. I tot això d'aquí, i tot això d'aquí, tot és vidre. I després la tapadora també és de vidre. Llavors s'hi posaven unes virutes de iodo metàl·lic. Veieu que aquí posa iode, de iodo metàl·lic. I a temperatura ordinària ja el iodo es vaporitza i es combinava amb la plata. I feia, a sobre d'aquesta planxa, feia ioduro de plata, que és sensible a la llum. Totes les sals halògenes són el fluor, el clor, el brom i el iode són sensibles a la llum. Aquesta ja s'ha començat a ennegrir una miqueta i ja s'hauria de tornar a polir. Una vegada teníem la placa sensibilitzada, tot això amb llum vermella o molt poca llum, amb poquíssima llum, es havia d'introduir a dintre del xassis. Es posava dintre del xassis de la màquina. La màquina, que era una màquina de caixó, de tiroir, que diuen els francesos, entrava i sortia per aquí. Fixeu-vos que això no ajusta pas gaire bé. Aquest caixó amb aquest no poden pas ajustar gaire bé. Però com que també la placa era molt poc sensible, encara que entrés una llum, una mica de llum, tampoc passava res. Llavors una vegada es tenia la placa situada, es mirava la màquina situada, es comprovava el foco amb el vidre esmarilat de la banda de darrere, i quan es tenia foco i es tenia fet l'enquadre, la càmera ben fixa, per descomptat, molt fixa, terriblement fixa, havia de ser la màquina tapada, o sigui l'objectiu tapat, es travia el vidre esmarilat, se substituïa per el xassis, s'obria el xassis per aquí dalt, la placa quedava il·luminada, quedava impressionada, i ja tenim la placa feta. Ja tenim la placa impressionada. Però compte que per impressionar una placa per daguerrotip es necessitava entre 5 minuts i 30 minuts, depèn de les èpoques, però es necessitava d'aquest tipus, entre 15 i 30 minuts. Llavors vol dir que la gent que es feien retratar, que es feien fer el seu retrat, havien d'estar entre 5 minuts i 30 minuts immòbils, que el que li agradava a la gent és fer-se fer el retrat, al principi de tot. I després també tenia un altre inconvenient, que per això no es troben daguerrotips de paisatges, perquè et havies de portar al laboratori a coll, perquè la placa es havia de sensibilitzar, es havia de tirar i es havia de revelar de seguida, perquè tot era humit i hauria perdut les condicions de sensibilitat i de fixació. Llavors, esclar, el retratat, l'home que li feien el retrat, havia d'estar tot aquest temps immòbil. Llavors el feien seure en una cadira i li posaven aquesta pollacaps a darrere, veieu, que és un peu
que porta aquesta mena de cosa així corbada i li feien posar, apretar el cap aquí a la banda de darrere. Els braços a sobre uns respaldos d'una cadira, ja no els podia moure, i ara no acluquis els ulls, acluca els ulls les menys vegades possibles perquè doncs, no quedis amb els ulls tancats. Una vegada teníem la placa impressionada, això es tenia de fer, esclar, com que no teníem fotòmetre ni teníem res en aquell temps, doncs es havia de fer ull, depenia molt de l'experiència del fotògrafo. És a dir, no hi havia sistemes per mesurar la llum, es havia de fer ojo de buen cubero, però com que tampoc la placa era massa sensible, tampoc hi havia massa perill que et passessis. Vull dir, tampoc no era massa arriscada la cosa. Suposem que tenim la placa ben impressionada. Llavors l'havíem de revelar, aquesta placa. Una vegada tenim la placa impressionada, llavors l'hem de revelar. Llavors ens hem de servir d'aquesta caixa de mercuri, que aquí jo hi he posat una plaqueta per fer daguerrotips, però imaginem-nos que aquesta és la placa que hi hem de posar-hi. Llavors a dintre d'aquesta caixa hi posem, no unes gotes, bastant de mercuri, bastant n'hi ha d'haver. Foc a sota, amb aquest matxero, i hem d'escalfar. Hem d'escalfar el mercuri fins que arribi, amb aquest termòmetre l'hem de controlar, fins que arribi a 66 graus. Una vegada hagi arribat a 66 graus hem de procurar que no ens en passi, que no es passi de 70. Si passa de 70 hem de retirar el matxero, si baixa de 66 l'hem de tornar a acostar, de manera que la placa es vagi revelant. Nosaltres l'observem a través d'un vidre blanc. Rep llum, la llum que ens permet que l'observem, és una llum que rep a través d'aquest vidre vermell. Veieu? Veieu que tinc els dits aquí darrere, i veieu que és un vidre vermell, i en canvi aquest és un vidre blanc, i aquest és vermell. Llavors, una vegada tenim la placa, diguem-ne, revelada, que l'estem observant, tenim, bueno, no us he dit una cosa, no us he dit que això s'aconsegueix, que passi llum per aquí, a base d'aquest matxero, d'aquest llum de laboratori, que tot ell és un quinquer, com podeu veure, és un quinquer que tot el vidre és vermell, menys té aquesta mirilla blanca que coincideix exactament amb aquesta finestreta d'aquí, vermella, i llavors la placa rep llum vermella i l'observador pot observar per aquí a veure com es va revelant la placa, com s'hi va dipositant el mercuri, que ja va agafant la seva forma definitiva. Quan creu que la placa està revelada, retira llum vermell i llavors ja tenim la placa pràcticament la placa revelada. Llavors només ens cal fixar-la. La traiem, tot això a les fosques, o amb llum molt tènue, però amb llum vermella, l'hem de treure i l'hem de fixar perquè si no la imatge se'ns tornaria a esvair. La imatge, el seu procés químic continuaria i la planxa, la imatge s'esborraria. Llavors la fixem amb sal comú, amb aigua sal comú, i després posteriorment es fixava amb hiposulfit de sosa. Una vegada la placa fixada, se ficava un vidre davant, es protegia per darrere, de manera que hi entrés el mínim d'aire, perquè si no la plata amb l'aire s'oxida de seguida. Llavors el teníem de muntar bé. Aquí veureu que tinc un daguerrotip que està fet una porqueria, veieu, que hi havia entrat molt d'aire. Segurament el tio que li vaig comprar aquest daguerrotip devia pensar, cony, aquest cony d'home, de què cony s'ha enamorat, perquè, esclar, estava fet una porqueria. Llavors, el daguerrotip també, una vegada muntat, una vegada acabat, si s'ha oxidat, penseu una cosa, que no es pot tocar amb res, perquè el que té, el que és la imatge, és la part de mercuri que s'ha associat amb les parts més fosques, allà on havia treballat més el ioduro de plata, allà on s'havia enfosquit més el ioduro de plata és allà on s'hi ha dipositat més mercuri que ha invertit, diguem. O sigui, el ioduro de plata ha fet un negatiu i el mercuri l'ha transformat en positiu. Però esclar, això només és un sol exemplar. D'aquí no se'n podien fer còpies, d'unes plaques d'aquestes no se'n podia fer cap còpia, era un únic exemplar.
Llavors, per fer aquest únic exemplar, penseu que el fotògraf experimentat, perquè no coneixia, ja us he dit, la manera de calcular, la manera de controlar la llum que rebia el subjecte, doncs una vegada feta la fotografia, el retrat, penseu que hi havia estat aquest home ben experimentat com a mínim un dematí. Si el tio es havia mogut una mica, o la tia, depèn de qui es retratava, si es havia bellugat una mica s'hi havia de tornar-hi. Teníem una tarda o una altra matí de feina. No era fàcil fer un daguerrotip, i tampoc devia ser barat fer un daguerrotip en aquells moments. Bueno, aquí tenim un altre daguerrotip que va ser netejat. Veieu? Aquest va ser netejat amb un abrasiu i està fet malbé. Aquí tenim un daguerrotip que està força maco. Veieu? Està força maquet. Aquí en tenim un altre d'un soldat. Aquí en tenim un que està muntat com si es tractés d'un rellotge de polsera, de polsera de butxaca. Veieu? Aquí hi ha un altre daguerrotip, que aquest ja és més maquet. Aquí n'hi ha un altre, que també és maquet. Aquest està il·luminat, vull dir, està la cara una miqueta pintada, que aquí hi ha unes pintures, una capseta amb pintures, que segurament servien per il·luminar-los, veieu? Aquesta la caixeta amb les pintures és això d'aquí. Ja es veu que hi ha diferents colors per poder-lo il·luminar. Jo només tinc retrats, perquè és el que més correntment es feia, perquè es podia fer al laboratori, perquè penseu que la placa de plata es havia de sensibilitzar, es havia de tirar, es havia de revelar tot al mateix temps, perquè si no la placa perdia les propietats. Aquí tenim un altre, aquests dos il·luminats. Il·luminats vull dir pintats així és una mica mà. Aquí en tenim un amb un marc molt maco i molt ben conservat. Aquí en tenim un altre no tan ben conservat, però també és un marc amb uns rivets daurats, molt bonic, és més maco el marc que el daguerrotip, però aquest té interès perquè són 5 de retratats. I esclar, si un ja costa de fer que s'estigui quiet, calculeu el que costa que se n'hi estiguin 5, igual que en aquell que us he acabat d'ensenyar que hi havia 2 dones. Aquest que us ensenyo, doncs, ha sortit en negatiu. És evident que segons com li ve la llum, ara el canvies i queda en positiu. Segons com li ve la llum, en compte del positiu es veu el negatiu. S'inverteixen els termes. Llavors ara ho torno a fer, dono con reflexa, i esclar, al donar-li la llum fort, resulta que les parts més negres es tornen més brillantes i les parts més brillantes es tornen més negres. I queda com si fos un negatiu.